Tornem a ser amb vosaltres amb el programa 230 Connectat amb la vida, promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. I aquest cop tenim el control Giuseppe Borsà, coordinació i realització Enric Molina, col·laboradors l'Eva i l'Àlex de la botiga Serendipia. Hola, guapos. Hola. Àngels Martos. Hola. Hola, bonica. Al Nelo González, ¿cuánto tiempo sin verte? I el Joan Roca. Bon dia. I presentant el programa, com sempre, pues, la vostra amiga, Aurora Tresserras. La nostra proposta és continuar gaudint del programa i la seva bona música i... Comencem! Moda, tendències i estil. I amb la moda, tendències i estil, aquesta parelleta ens parlen de crims estètics al món de la moda. Quina por! Inclosos comesos per nosaltres, eh? Vull dir que sí. avui entonarem el mea culpa. Bueno, bon dia, bona tarda o bona nit, estimats oients amb passat estèticament dubtós. Avui farem una cosa valenta, intentarem emular el gran Carles Porta. Avui no parlarem de tendències actuals, ni de passarel·les impossibles, ni del que diuen els dissenyadors que es portarà aquesta temporada. Avui parlarem de criminals. Però no els haureu de cercar ni descobrir, perquè ja els tenim detinguts. Avui parlarem de nosaltres, dels nostres errors criminals, dels nostres delictes estètics, d'aquelles fotos que esperem mai surtin projectades en un aniversari. Perquè sí, tots hem comès crims de moda, alguns petits, altres mereixedors d'inhabilitació estètica temporal i inclús alguns de presó sense fiança. I com que aquí som transparents, avui l'Eva i jo us confessarem els nostres, alternant-nos sense filtres i sense advocat defensor. Avui no estarà Perry Mason per defendre la nostra causa. Eva, estàs preparada per obrir el teu expedient judicial? Vinga, va, que passi ràpid. Quina vergonya. Començo? El primer crim que tu has comès. Tu comences tu. Covarde. Ets un covarde. Pues mira, el primer... Un dels crims pitjors que he fet a la meva vida ha sigut depilar-me les celles, aquestes celles que es portaven als anys 2000, que eren com a fetes amb rotring, petitetes, finíssimes. I quin era el problema? Doncs que venia la vergonya abans que creixessin les teves celles un altre cop. Perquè la Cristina Aguilera, aquesta dona que ens va fer tanta gràcia en aquesta etapa, doncs estava tan de moda que tothom volia portar aquelles celles ultra mega fines que ara penses, mare meva, on me les tatuaré, si em quedaran bé, amb aquesta expressió que ens donaven de sorpresa tot el dia, de portar-les a dalt. I era patètic. Aquest va ser un crim greu. Bueno, el primer crim meu, ho confesso, senyor jutge, senyora jutgessa, jo vaig sucumbir al tint ros a les puntes del cabell estil surfero o skater. Té fotos, dono fe. Inspirat per icones del moment com David Beckham, pensava que semblava rebel i més bé semblava un llumí encès. El contrast amb el meu cabell fosc era tan agressiu que brillava més que el futur que m'esperava estèticament en aquella època. Ai, que bo. Pues jo us parlaré d'un altre crim que vaig patir. Bueno, que vaig patir no, que vaig fer un crim meu. Vaig estar a la presó directament. Portar uns pantalons tan baixos que t'obligaven a estar perfecta de les abdominals, i ara que a vegades veniu a la botiga em dieu, mira, Eva, que pateixo de SIBO, jo en aquesta edat ja menopàusia i tot el tema, la panxeta està més... Jo pensava, com portaria jo aquests pantalons tan baixos que se t'havia de veure la panxa amb unes abdominals marcades inclús. I et diré més, el crim el vaig patir quan jo vaig veure des del meu cotxe, anant per les rondes, aquella visió mai se m'oblidarà, que una noia davant anava a la moto d'acompanyant i portava uns pantalons tan baixos, bueno, la moda era aquesta, no?, de Britney Spears. En recordeu aquesta cantant que era tan famosa? Doncs se li veia les calces, el tanca, directament, i jo pensava, però quina estètica és aquesta? Doncs és un crim visual, això. El meu segon, demano pietat, senyores i senyors jutjats. Deu ser molt greu. Vaig portar un collaret de petxines. Bueno. No havia trepitjat en ma vida Hawaii.
Com a molt havia vist algun capítol de Hawaii 5.0, però jo anava pel barri com si acabés de sortir d'un Jo no videoclip. et vaig conèixer en aquesta època. Menos mal. Sí, no? Jo Bueno, no. anava pel barri Era com moda. si sortís d'un videoclip estiuenc a Waikiki. Era l'accessori oficial de noi sensible que toca la guitarra, encara que no tingués ni guitarra ni idea de tocar-la. Bueno. I què em direu de si heu patit aquest crim o si heu sigut condenades per aquest crim, aquests vestits d'Índia, de l'oeste, no Índia... De la Índia. No, De de la l'oeste. Índia, no, de l'oeste. Amb aquelles samarretes més larguetes, amb flecos, al final, que semblava que sortia un altre cop de moda que jo pensava, no, es va frenar. No, ja no he vist més. Però aquests vestits, jo els tenia, amb estampació a la samarreta d'alguna índia o algunes plomes, i després, a conjunt, per acabar el look del crim, criminalment, Els mocassines. aquests mocassins Els amb mocassines. flecos i amb boletes de colorets. La meva mare em comprava molt i em deia que era És molt veritat, mono. és veritat. Doncs això, Prepara't vamos, que com ens podien condenar els... Podia venir-te a buscar el setè de cavalleria Setè de sencer amb el cavalleria. general Caster al front. Era Bueno, el meu horrible, preparat, que aquest és horrible. bo. La camisa negra amb armilla blanca i corbata estreta. Toma ja, dándolo todo. Any 1998. Estètica de cantant emergent que no emergia. Em faltava un micròfon amb eco i una màquina de fum. Amb premeditació, alevosia i nocturnitat. T'imagino. Sobretot, molta nocturnitat. Jo no vull fer fotos, Si perquè si no després somiu. afegeixes gomina al cabell, ja podies anar a gravar un videoclip al polígon industrial més proper. Escolta, allà al costat de casa dels meus pares, aquell polígon que Pues, hi ha... per exemple. Bueno. Sobretot el de nocturnitat, perquè era un look molt nocturn. Home, és que no es podia veure de dia, això impactava, I què dieu vosaltres, dones, noies, boniques meves, de les sabatilles en plataforma? Aquells talons... Però aquells... molt bèstia. Molt bèstia, perquè tu et pensaves, eren còmodes? No. Eren pràctiques? Menos. Eren no. segures? Tampoc. Tampoc, perquè et podies trencar la crisma. Però què passava? Que nosaltres pensàvem, jo pensava, el crim també és meu, jo sempre d'aquests crims els he patit, O sigui, jo mea culpa també. Bueno, que només et jugaves al físic, però és que et jugaves l'estètica, sí, però en quin moment ens vam entendre nosaltres mateixes o ens vam fer veure que aquestes sabatilles amb aquestes plataformotes no només et donaven alçada, sinó que et donaven una certa estètica guai. Horrible. Jo tinc un Horrible. molt curtet. Els texans Horrible. exageradament trencats, que fa poc es portaven, Sí. Quan dic trencats, dic ventilats. Hi havia més forat que tela. Pagaves més diners per menys pantalons. Economia inversa. Perdona, que jo no me'n recordo un comentari del meu pare que em va dir si et fessin per obligació portar aquests pantalons no els portaries. Home, clar que sí. I jo pensava, Bueno, era economia "Sabeu?" inversa, una mala inversió tant econòmica com estètica. Ho supero. Aquests pantalons teus, mira, m'agradaven. Però, i les dones, aquests ciclistes? Us en recordeu dels pantalons ciclistes? Aquestes malles curtes? Semblava que venies al Tour de França. No ho tenies molt clar, perquè tampoc tenia les... Menys mal, no es va posar de moda. Això que es porta al Sí, cul. sí, com el penyal. Menys mal, però aquestes malles, en quin moment, nosaltres ens pensàvem que amb una samarreta oversize i aquests pantalons ciclista podien estar a la moda. És que no, i després amb les sabates altes. Hi ha un batiburrillo aquí de... Jo he deixat dels meus, Jo sé que tu tens un més. Tinc molts. El pitjor de tots, dels meus, ho he deixat pel final i demano clemència, sisplau. Eren les ombreres gegants, les mostreres gegants. Als anys 90 alguns semblaven preparats per jugar a futbol americà en qualsevol moment. Semblaven quarterbacks dels Jets de Nova York o dels Bears de Chicago. Les espatlles eren tan amples que si entraves de costat per una porta encara feia falta calcular l'angle. Alego alienació mental transitòria en la meva defensa. Puc un altre més? Sí, jo tinc un petit. Després tot això s'ha de... Tinc molts, però bueno, d'explicar. Vosaltres us en recordeu del maquillatge que no he parlat? Aquells llavis de color blanc es va posar de moda, no sé per què, als anys 90, 2000, es van posar de moda portar els llavis maquillats d'un color molt, molt claret,
que et donaven com una sensació de zombis, però que nosaltres anàvem, ostres, el blanc més blanc era el que estava de moda. Bueno, després d'aquest festival de delictes estètics arriba una pregunta important. Per què caiem? Resposta. Perquè la moda és tribu, és voler encaixar, és experimentar. Sí, quan una tendència es porta, i la porta tothom, la veus a les revistes i fins i tot a icones com Britney Spears, sembla inevitable, però també és bonic. Perquè cada error explica una etapa, una versió de nosaltres. La moda passa, les fotos queden, i la vergonya mateix es transforma en humor. Així que, si avui mires el teu armari i dubtes, tranquil, potser d'aquí 15 anys serà el teu pròxim crim inconfessable. I nosaltres estem aquí per recordar-vos que al final l'únic que mai passa de moda és l'actitud i la personalitat. Fins la propera i sigueu valents i valentes amb el vostre estil. I esperem que encara que ens quedin antecedents ens absolgueu sense càrrec. Us estimem. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt xulo. Us ha agradat? Molt. Sí, Tots sí. tenim crims inconfessables a l'armari. Com deia aquell, todo el mundo bien investigado tiene 6 meses de cárcel. Això m'encanta, aquesta frase, m'encanta. Molt bé, doncs vos deixarem amb música ara i l'Aretha Franklin amb un clàssic feminista, Respect. Y ahora viajes. Y en viajes, al Nelo nos vas a hablar de la Sierra de Alba, ¿verdad, Nelo? La Sierra de Alba, sí. Cuéntanos, buen día. cuéntanos. Buen Bueno, día. explico, es un nombre precioso, ¿eh? Es precioso. Es una sierra que está en el noreste de Soria. Es una zona que limita con la provincia de Zaragoza y de La Rioja. Es una zona de media montaña, de hecho está al pie del sistema ibérico. Por allí cerca está una sierra que se llama la Sierra Cebollera. Y bueno, es una zona como he dicho, de media montaña, donde hay mucha pradera en las laderas y donde se daba tiempo atrás muchísimo la ganadería ovina. Allí parece ser que había miles y miles de ovejas de la raza merina, que de hecho pastaban en esta zona en los meses de primavera y verano, y luego ya en otoño e invierno bajaban a la zona de Soria,
al llano y también hacia el Guadalajara. Y de hecho hay caminos de transhumancia. Allí la lana merina era muy considerada. Muy rica. Estaba y muy buena, sí, sí. Entonces es una zona que, bueno, allá durante toda la Edad Moderna fue muy rica, se ve en los pueblos, hay los pueblos con casas con escudos, de hecho parece ser que parte de lo que era la nobleza de la ganadería, que era la mesta, los que forman parte de la mesta, vivían muchos en estos pueblos. Bien, bueno, pues actualmente es una zona despoblada. Es un ejemplo de la España vaciada, pero de una manera brutal. Ya. Hay en total 44 pueblos abandonados en esta qué parte lástima. y 20 que están completamente vacíos, que no vive nadie. Entonces, ¿qué ha pasado? Bueno, pues lo que ha pasado en esta sierra, bueno, son varias cosas. Sobre todo parece que el declive fue en el siglo XIX, que, bueno, primero al principio del siglo fueron las tropas de Napoleón que pasaron por allí y se iban comiendo carne de cordero, y parece ser que diezmaron muchos de estos ganados. Posteriormente, en el siglo XIX, hacia mediados, se va a hacer la abolición de la mesta, y comienza el declive un poco también de esta ganadería. Y la puntilla final ha sido bueno, la época de la dictadura de Franco. Parece ser que en los años 60, finales de los 50-60, esta zona que entró dentro de, bueno, de los famosos planes de desarrollo que montó la estructura de Franco con aquellos ministros del Opus Dei, pues a los ganaderos que tenían propiedades, a cambio de sus tierras les daban una pequeña indemnización porque querían repoblar pino para la protección forestal. Muchos se acogieron a estas indemnizaciones, abandonaron, ya la situación era muy límite, muy pobre, y abandonaron sus casas, sus propiedades y se fueron, pues unos a Soria, otros a Zaragoza, y quedó despoblado. Bueno, es un sitio curioso de visitar. Actualmente es una zona que se está promocionando el turismo porque para hacer senderismo está muy bien. Y bueno, visitar estos pueblos tiene también su historia, ¿no? Es curioso verlos. Yo, la forma de organizar el viaje, que yo hago un poco la propuesta organizativa, bueno, en la sierra se puede ir en coche, en la Sierra de Alba, de aquí a allá hay 5 horas en coche, 5 horas y media, vía Zaragoza por autopista y luego camino Soria y tal. La base, nosotros cogimos como base cuando estuvimos un pueblo que se llama Oncala. Es un pueblo muy bonito porque allí hay varias casas de estas de la Mesta, casas recias y muy bonitas. Es un pueblo, está habitado. Allí hay una posada, se llama San Millán, y se puede estar y es un buen sitio. Pero bueno, más al norte hay otro pueblo que tiene más servicios, se llama San Pedro Manrique, en esa zona, y incluso más al norte otro pueblo también muy bonito se llama Yanguas. Bueno, nosotros fuimos aquí en Oncala. El formato podían ser 3 días, con 1 día y medio para ver estos pueblos es suficiente, un fin de semana podía ser un poco lata. Y ir en coche, y si se puede ir en vehículo todoterreno mejor, porque algunos accesos a los pueblos están un pelín complicados. Si no, pues a hacer donde ir el coche y luego caminando. Nosotros visitamos 5 pueblos y un poco para visitarlos hicimos una cosa que yo os invito a que lo hagáis de esa manera porque es una preciosidad. Nosotros para visitarlos nos documentamos a través de un escritor de la zona que se llama Abelino Hernández. Eso está bien, mira. Y Abelino Hernández tiene un libro que se llama La Sierra de Alba. Él es de esa zona, ya murió en el 2003. Y él tiene de cada pueblo de estos abandonados un pequeño microrrelato. Y entonces íbamos al pueblo y leíamos lo que explicaba Abelino de aquel pueblo, ¿no? Claro, y ibais visitando. Íbamos visitándolo. Qué chulo. Y era combinar un poco naturaleza, historia y literatura, ¿no? Y la verdad que fue una experiencia muy bonita. De hecho se hacen rutas literarias siguiendo el libro de Abelino, se organizan por esta zona rutas literarias. Bueno, vuelvo un poco a la ruta en sí. Yo hablaré de los 5 que vimos, un poquitín, ¿no? De lo poco se puede hablar. El primero que visitamos está muy cerca de Oncala, se llama, el nombre Navalbellida. Navalbellida es un pueblo muy pequeño,
está completamente destruido, la maleza lo ha ido, todas las casas han caído los tejados y solo queda una casa en pie que ha aprovechado un ganadero para poner cabras, y tiene allí pues un ganado de cabras con un perro guardián gigante que lo está custodiando y lo demás está abandonado. Entonces buscamos el relato de Avelino, y Avelino, este pueblo es curioso, le llamaba el pueblo de los gatos. De los gatos, porque parece ser que el último habitante de este pueblo dejó una gata preñada. ¡Ay, qué fuerte! Y bueno, hicieron Y ellos hacían sus cosas. Hicieron su labor. Claro. Y bueno, pues es un poco tal. El siguiente pueblo espectacular se llama Valdenegrillos. Valdenegrillos está en la Sierra de Alba, pero bastante al norte. Está en una ladera, es un pueblo, bueno, hay que llegar con el coche, tú lo pones en el GPS y te lleva, y luego hay que coger un sendero, y está bien señalizado, pero hay que andar como 3/4 de hora hasta llegar al pueblo. La llegada al pueblo es impresionante porque se ve una espadaña de la iglesia, y te vas acercando, está así como una ladera, es muy, muy bonito. Llegamos a la iglesia aún estaba en pie el tejado, y bueno, era todo decorada con pinturas, incluso conservaba el púlpito desde el cura donde daba el sermón, y bueno, un poco el altar lo habían destruido y se habían llevado todo. Entonces, bueno, era chula, pero lo más espectacular fue al salir de la iglesia. Hay un pequeño cementerio, y la sorpresa nuestra fue al entrar en el cementerio que los huesos de los muertos estaban en la superficie, ¿no? Y es un fenómeno curioso porque en todo el suelo del cementerio había una especie de enredadera, que había ido arañando tal, y había ido sacando los esqueletos a la superficie, y entonces se veían fémurs, cráneos. Pero había eliminado la capa de tierra superior. Eso es, y los había ido, levantado. Él había levantado, y habían salido los huesos a la superficie. Porque no había lápida ni nada así. No había lápida, claro. Se habían enterrado sobre tierra, claro. digamos, directamente, ¿no? Claro. Y bueno, seguimos caminando por ese pueblo, las calles eran cada vez más cerradas, de la maleza, vigilando no apareciera por ahí alguna víbora, porque es territorio de víboras esta parte. Coño, qué miedo. Y al final, bueno, pues encontramos en medio del pueblo una cosa, aparte de una plaza muy, muy guapa, con casas chulas, y había un huerto cultivado de repollos. Pero o sea, alguien lo estaba utilizando, claro. Y luego, bueno, preguntamos, pero qué raro, este huerto cultivado en medio de esta desolación. Y luego nos explicaron que había una señora que vive allí, tiene 94 años, se llama Romana, y vive sola en ese pueblo. Y es la que cultiva el huerto y la que está tal. No la vimos, ¿eh? Bueno, siguiendo un poco el itinerario, el tercer pueblo que vimos fue un pueblo que está más al norte de este pueblo de Valdenegrillos y de San Pedro Manrique, se llama Agrijos. Agrijos es un pueblo curioso de ver porque, bueno, allí sí que la naturaleza salvaje, digamos, ha ido haciendo su trabajo. De hecho, es un pueblo que encontramos muchos ciervos. De hecho, es una zona que, como ha desaparecido la ganadería tal, la están poblando los ciervos. ¿Y se veían bien los ciervos? Se veían por aquellas praderas, ¿no?, pastando, pero era un espectáculo. Qué guapo. Y luego el pueblo en sí, había muchas casas destruidas, pero encontramos una que estaba más o menos en buen estado. Nos aventuramos a entrar y fue un espectáculo ver aquello, porque entramos con cuidado, que mirando siempre, vigilando a que no caiga el techo en cualquier momento. Sí, claro, por si acaso. Pero llegamos a la cocina y ahí estaban todos los enseres, platos, tarteras, todo tal. Ay, qué penita, ¿no? Otra habitación era la habitación de matrimonio, había una cama con su colchón, unos zapatos al pie de la cama, un cuadro medio claro, caído, bueno, había ropa. Es como que hubiesen salido, se hubiesen marchado rápidamente. Sin llevarse las cosas. Eso para la mente es, bueno aquí tienes una novela, ¿eh? Sí. Sí, pero totalmente, ¿eh? Además, qué bonito, ¿no? Sí, y luego fuimos un poco más adelante, estaba la iglesia había caído el techo, pero mantenía la espadaña, y parece ser que había habido un reloj, y debajo solo se conservaba un cartel escrito, que lo leo porque es muy, muy bueno lo que ponía.
decía debajo del reloj, que ya no estaba el reloj, ponía, cuando doy las horas, recuerda a tus bienhechores, hermanos Jonás y Máximo Ortega, que eran los que habían puesto el reloj. Qué fuerte. Y era para que tuvieran presente que si tal se oía la campana Que del lo reloj. pusieron ellos y punto. Yo- Qué bueno. Y bueno, de aquí en Avelino, el relato que contaban en este pueblo muy rápido era, parece ser que el último habitante era un pastor de ovejas y que en un crudo invierno parece ser que bueno, un viento de este recio y fuerte y tal, pues una de las rachas de viento parece ser que arrastró a 39 ovejas a un barranco. Ay, por Dios. ¿Vale? Y quedó una al pie del borde. Parece ser, cuenta Avelino, que el pastor llegó hasta la oveja, le dio un puntapié Y la tiró para abajo. y la hizo que acompañar con las otras, y a la semana siguiente marchó del pueblo y quedó desde entonces a Grijos abandonado, ¿no? Bueno, seguimos un poquito en el relato. El siguiente pueblo es Sarnago. Sarnago es la visita desobligada porque allí hay un museo etnográfico. Sarnago está despoblado completamente, pero se ha generado una asociación que se llama Amigos de Sarnago y están recaudando fondos para restaurar la iglesia, porque la iglesia era una de las iglesias más bonitas de la zona y ha caído, ¿no? Y entonces están intentando sacar dinero para reconstruirla. Y entonces han creado un museo etnográfico muy, muy interesante y que ayuda a entender un poco cómo se vivía en aquella zona. Han recuperado utensilios de labranza, de tal, y bueno, es curioso de ver. Ahí Sarnago, bueno, no tal, ahí en Sarnago la historia de Avelino es nada, es un relativo, un hueso de 3 líneas. Decía que el último habitante de Sarnago murió en un hospital de Soria. Lo llevaron a un hospital de Soria y como no hubo nadie que reclamó su cadáver, al final lo entraron a la Facultad de Medicina, al departamento de disecciones, para que trabajaran allí un poco los estudiantes, ¿no? Pues mira, no está mal. No. Así aprovecharon. Y el último pueblo, no sé cómo vamos de tiempo, justito, va muy, muy, muy rápido, se llama, para mí fue la historia más espeluznante de Avelino, se llama El Vallejo. El Vallejo está al sur de Sarnago, muy cerca, se puede llegar casi con el coche, casi hasta el pueblo, muy cerca, hay un caminito luego para entrar. Es un pueblo hecho con casas de pizarra, losas de pizarra muy bien construidas, sin argamasa, con muros súper gruesos, hasta el punto que la vegetación ha ido naciendo en medio de las casas, pero sale por las ventanas, no ha penetrado, porque como no hay argamasa no es de donde agarrarse. Claro. Y son paredes, entonces son Claro, limpias. son absolutamente limpias, ¿no? Es una preciosidad, súper bien construidas. La iglesia aún también se conserva el techo, por lo menos aquel año que estuvimos nosotros. Y aquí Avelino habla, y luego lo encontramos el sitio, habla de una historia muy bonita de una maestra que había allí, se llamaba Doña María. Y parece ser que allí había una escuela de niños y niñas, y un buen día, un septiembre, el maestro no vino, no se incorporó al curso. Entonces Doña María cogió niños y niñas, continuó dando clase, pero luego, bueno, iba luchando contra los elementos porque poco a poco iba habiendo cada vez menos niños, porque los padres se marchaban, claro, y cada vez tenía menos niños. Y un día se le ocurrió, un poco para saltar, con él, en lugar de, cada vez que llegó un niño, allí ponía un geranio, en el sitio donde estaba. Y si era una niña, plantaba una bugamilla. Y entonces, al final, bueno, se iban desapareciendo y al final la escuela se convirtió en un jardín donde había geranios y bugambillas. Y entonces, cuando ya no quedaron niños, los pocos hombres que tal hablaron con el alcalde y dijeron, mantén a Doña María, que lleva toda la vida, es muy mayor, y no, bueno, se quedó en el pueblo, la mantenía el ayuntamiento y ella cada día iba a cuidar sus geranios y sus bugambillas. Si hacía sol, lo movía hacia donde estaba el sol, bueno. Y parece ser que una noche de invierno, que estaba en su casa y a la lumbre, sufría por las plantas, cogió varias mantas y se fue a la escuela a arroparlas y tal. Y bueno, cuenta Avelino que amaneció muerta, abrazada con todas las... Ay, qué bonito, mira, se me ha puesto la piel de gallina, qué con bonito. Las plantas eran los niños, claro. Sí, claro, eran lógico, los lógico. niños. Bueno, la buscamos la escuela, en medio de aquella tal, y al final la encontramos. Y bueno, y entonces estaba todo lleno de maleza, y allí en medio de la maleza un poco, bueno, no vimos a
a Doña María, pero no la imaginamos, ¿no? Como un poco Claro, tal, claro. Y ese es un poco el relato. Es una zona, repito, muy... Hay 20, hay muchos pueblos, te lo puedes programar, pero es una zona muy interesante para ver, incluso de paisaje. Y la explicación, como siempre, es súper chula, de verdad, ¿eh? Da gusto oírte hablar. Bien. Gracias. Bueno, solo una anécdota, tuve la ocasión de conocer a Avelino en un momento de mi vida, es un personaje bondadoso, muy buen escritor, recomiendo, sobre todo feia literatura juvenil, que també té una literatura juvenil molt interessant i a més molt culta en quant a com ho escriu, és a dir, no són novel·les amb un llenguatge de carrer, sinó que s'aprèn llegint, que això és lo interessant d'un escriptor. Doncs res, només això. De fet, Avelino va morir a Mallorca. Bueno, clar, és que va viure a Mallorca molt temps. Va viure i va morir a Mallorca, i amb aquest temps de viure a Mallorca el vaig conèixer i varen col·laborar professionalment. Una gran persona. Molt bé, doncs seguim amb Parlem. Parlem de cultura i oci. I avui l'Àngels ens parla de la solitud i invisibilitat de les dones. Sí, avui us vull parlar d'una exposició, en realitat, que farà d'eix per 4 programes, per 4 seccions. Aquesta exposició, que està basada en un llibre, es diu Colita Antifèmina, i es va oferir de l'octubre al gener d'aquest any al Design Hub Barcelona, el Museu del Disseny, que es troba a la plaça de les Glòries Catalanes, a la zona de Glòria, just davant de la parada de metro. Us dic com s'hi arriba, perquè més enllà d'aquesta exposició em va semblar un museu interessant que us recomano visitar. Però anem a l'exposició. El propi museu la presenta així. L'exposició Colita Antifèmina posa de manifest el valor d'un projecte engegat per la fotògrafa Isabel Esteve Hernández, més coneguda pel seu pseudònim Colita, i l'escriptora Maria Aurèlia Campmany, que es van unir l'any 1977 per crear el que es considera el primer llibre gràfic obertament feminista de l'època de la transició, que es deia Antifèmina, el llibre. Malgrat que l'editorial el va retirar del mercat ràpidament per la censura de l'època, l'obra es va convertir en un llibre de culte, crític i reivindicatiu. I anys més tard, la mateixa Colita i el director del seu arxiu, que és el comissari d'aquesta exposició, Francesc Polop, van recuperar el projecte i el llibre va ser reeditat i publicat l'any 2021 per l'editorial Terranova i l'Ajuntament de Barcelona. La mostra reivindica la vigència de les denúncies i reflexions del llibre i, a través d'ell, de les figures de 2 dones intel·lectuals i valentes que van lluitar per dignificar el fet de ser dona i per parlar obertament de feminisme. Com sabeu, el passat dia 8 va ser el Dia Internacional de la Dona i per això volem dedicar aquesta secció de cultura i oci a les dones i farem servir aquesta exposició i el llibre del que neix, del mateix títol, Antifèmina, com a fil conductor, perquè llibre i exposició estan estructurats en diversos apartats o àmbits, que li diuen àmbits a l'exposició, molt interessants tots ells, i els dedicarem a aquestes 4 seccions, diguem-ne, especials, com relacionades. Al programa d'avui, la secció tractarà de la solitud i la invisibilitat de les dones grans. De seguida hi anirem. La setmana vinent, 23 de març, la secció repassarà breument 3 temes. Carrera femenina amb assegurança de bellesa, que és com titulen Colita i Campmany, el matrimoni com destí i aspiració de les dones. Treball o feina, les dones a les fàbriques i al camp quan els homes han de marxar a la guerra. I la religió com a refugi, les monges i els convents, o sigui, el que han estat els 3 grans destins ocupacionals de la vida de les dones: casar-se i fer de mestressa de casa, treballar, sempre a més de portar la casa, o fer-se monges i entrar en un convent. En el programa del dia 30 dedicarem la secció al cos de les dones, amb 3 aspectes, sempre seguint aquest esquema de la Colita i la Maria Aurèlia Campmany. Es quartarà un cos, la dona com a objecte, l'art d'arribar a ser cosa, la pressió estètica sobre les dones, la seva cosificació, i la floreta, el piropo, l'atreviment de les dones d'anar soles pel carrer, sobretot si són guapes. I finalment, el 7 d'abril, la secció versarà sobre la marginalitat amb 2 aspectes: una professió arriscada, les prostitutes, i la dona marginada de la societat, amb l'exemple de les gitanes al Somorrostro. I ara anem al primer tema, el d'avui, que és la solitud i la invisibilitat de les dones grans.
I aquest tema es pot il·lustrar amb una de les fotos de Colita, que el podreu trobar en el vídeo del programa d'avui, on es veu una dona gran, una dona vella, que tota sola mira el carrer des d'una finestra, davant de la qual hi ha una enorme reixa, de manera que la dona es veu engabiada, tancada, mirant la vida transcórrer pel carrer des de darrere d'una reixa. I diu la Campmany: «Cómo envejecer sin quedarse detrás de una ventana enjaulada». En relació a aquest tema de la solitud i la invisibilitat de les dones grans, us faré ara dues recomanacions, un llibre i una sèrie, i per acabar veurem alguns dels comentaris que fa la Maria Aurelia Campmany per acompanyar les fotos de la Colita en aquest àmbit de l'exposició. El llibre és La ridícula idea de no volver a verte, de la Rosa Montero, una reflexió sobre el dol, la pèrdua i la identitat femenina, on Montero parla de Marie Curie, la científica, a la seva maduresa i de com la societat tendeix a esborrar les dones quan envelleixen. Ja vam dedicar una ressenya al nostre programa Connectat amb la vida del 3 de novembre a aquest llibre, i el podeu recuperar per internet, del 3 de novembre del 24. I la sèrie que us recomano avui és Hacks, H-A-C-K-S, Hacks, que podeu veure a HBO Max, en la que la protagonista és una humorista veterana que viu sola a Las Vegas. Retrata amb molta sensibilitat la solitud, el pas del temps i la necessitat de reinventar-se. És un retrat molt matisat de la solitud i la invisibilitat de les dones grans a través del personatge de Deborah Vance, que és una humorista veterana de Las Vegas interpretada per Jean Smart. La Deborah és una còmica llegendària, l'estrella de l'espectacle d'un dels principals casinos d'aquella ciutat des de fa molts anys, que ha de reinventar-se per no perdre el seu espectacle, perquè l'amo del casino la vol substituir per un artista més jove. I això passa en un moment vital en què la seva carrera, la seva família i les seves relacions personals estan totes elles marcades per la distància i l'aïllament. La solitud de Deborah Vance es mostra en diferents capes i matisos en aquesta sèrie. Primer, és una dona gran en un món que ja no la mira. És una figura poderosa perquè és rica i famosa, però viu en un ecosistema, Las Vegas, el món de l'entreteniment, la televisió, que tendeix a descartar les dones quan envelleixen. La seva lluita per mantenir el seu espectacle al casino és en realitat una lluita per no desaparèixer ella mateixa. La sèrie mostra com la indústria la considera massa gran, massa antiga o massa establerta i com això l'empenya a reinventar-se constantment. Una segona capa que es pot veure a la sèrie és que és una dona que té un gran èxit públic, però un gran buit privat. El seu exmarit la va trair, la seva única filla li retreu que mai no es va cuidar adequadament d'ella, que no va ser una bona mare perquè estava massa ocupada amb la seva carrera professional. Tot i la seva fama, Deborah viu en una mansió gairebé buida, envoltada d'empleats, però sense intimitat emocional. La seva relació amb la filla és distant, i les seves amistats són més professionals que no personals. Aquesta combinació, poder públic i solitud privada, és un dels eixos més potents de la sèrie. I encara una tercera capa és que hi arriba per treballar amb ella, per imposició del seu mànager, una jove escritora, que es diu Ava, que és tot un mirall generacional, un contrapunt essencial, perquè l'Ava representa el món que ve, jove, digital, desacomplexat, mentre que la Deborah representa el món que marxa, disciplina, ofici, resistència. A través d'aquesta relació, la sèrie mostra com la solitud de les dones grans no és només física, sinó també generacional. Sentir que el món avança sense elles, que el seu llenguatge, la seva mirada, ja no serveix, ja no encaixa. Deborah ha estat una pionera, però també ha pagat un preu alt. Ha sacrificat relacions, ha estat jutjada amb més duresa que els seus col·legues homes i ha hagut de demostrar constantment que encara és rellevant. La sèrie mostra com aquesta invisibilitat social i professional es converteix en combustible creatiu, però també és una font de dolor. Hacks, una sèrie d'HBO Max. I per acabar, fixeu-vos en les paraules de la Campmany al llibre Antifèmina, on a més explica d'on surt aquest títol. Són paraules dures, precisament perquè reflecteixen una realitat dura que, malauradament, segueix del tot vigent. Diu la Campmany: un hombre viejo es todavía un hombre aunque sea viejo. Una mujer vieja no es nada. Ha dejado de ser un cuerpo apetecible, un cuerpo fecundable, ha dejado de ser lo genérico que ha sido aceptado como la esencia de la feminidad. La fémina se ha convertido en antifémina. No es ni mujer ni hombre, es otra cosa.
Antifèmina, amb fotos de Colita i textos de Maria Aurelia Campmany. Molt xulo, Àngels, de veritat que sí. Sí. Molt bé, molt interessant. Avui recomanem una setmana més. L'Aurora ens fa 5 cèntims de les activitats socioculturals que podem gaudir en el nostre poble, en la nostra ciutat estimada Sant Joan d'Espí. Doncs sí, i aquesta setmana hi ha cosetes. L'avui recomanem d'aquesta setmana. Tenim que dilluns 16, de 5:30 a 6:30, a l'Oficina Jove es farà un taller que es diu Ajuts i oportunitats per l'habitatge. Importantíssim. Coneix l'opció d'habitatge que més s'ajusta a tu. Ajuts pel lloguer, la nova promoció d'habitatges de lloguer, l'aval del 20% per a la compra d'habitatge, etc. Edat de 18 a 30 anys. Preu gratuït. Cal inscripció prèvia a l'APP Tràmit. Dimarts 17, a les 9:15, sortida des de l'àrea de serveis a la persona. Passejada de la gent gran per Sant Joan d'Espí, que ja sabeu que són passejades adreçades a la gent gran per promoure caminar com un desplaçament saludable. Aquest cop itinerari curt per dins de la ciutat. També dimarts a les 6, al Centre Dones d'Espí es farà una xerrada. Què ens aporta formar part d'una entitat de dones? Compartirem què significa per tu formar part d'una entitat i quins guanys aporta a la comunitat el lideratge feminista. Organitza l'Associació de Dones Progressistes. Dimecres 18, a les 5, a l'Aula Cultural Gent Gran, àrea de serveis a la persona, la conferència es titula Una vida en moviment és una vida millor. Estarà a càrrec de Lídia Guerrero, directora de la Fundació Isidre Esteve, i Carmen Domínguez, tècnica especialista en activitat física adaptada de la Fundació Isidre Esteve. Dijous 19, a les 8, al Teatre Mercè Rodoreda. Cinema Segle Gaudí. Primer Gaudí a la millor pel·lícula 2026. Judit Colell torna a la pantalla gran amb Frontera, una mirada cap a les entranyes de la postguerra als Pirineus catalans. Un thriller històric inspirat en les vides reals d'un grup de persones que van posar en risc les seves vides per salvar-la d'uns altres. Amb un repartiment estel·lar, format per Miqui Esparvé, Maria Rodríguez Soto, Bruna Cusí i Jordi Sánchez, recomanat a partir de 12 anys. Idioma català, castellà, alemany i francès. I la venda d'entrades per internet a teatresdespí.cat o a la taquilla del Centre Cultural Mercè Rodoreda. Divendres 20, de 10 a 12, al Centre Dones d'Espí, es farà un taller de creixement personal i autoestima per a dones. El tema de la sessió: trenca el patró i desactiva el masclisme. Cal inscripció prèvia a donesdespí@santjoandespí.cat o al 93 480 60 21. També divendres, a les 8, al Teatre Mercè Rodoreda. Concert amb De Pol. Amb un talent innat, es presenta com el nou fenomen pop. De Pol, nom artístic de Pol Gutiérrez, Barcelona 2002, és una de les grans promeses de la música espanyola. Premiat per Los 40 i Cadena 100 al 23 i nominat als 40 Music Awards al 24, De Pol triomfa en gires i festivals aportant una glopada d'aire fresc al panorama musical actual. Idioma castellà, durada 90 minuts. Edat recomanada per tots els públics, però els menors de 16 anys han d'accedir acompanyats d'una persona adulta. Venda d'entrades per internet a teatresdespí.cat o a la taquilla del Centre Cultural Mercè Rodoreda. Dissabte 21 tenim diverses activitats. Començarem a les 9:30, punt de trobada a la plaça del Sol Solet, amb el taller de Medi Ambient Descoberta de la flora i la fauna del riu Llobregat. Celebrem el Dia Mundial de l'Aigua amb aquest taller de descoberta del riu. Edat per a públic familiar, preu gratuït, però cal inscripció prèvia a activitats_metropolitanes@bcn.cat o al telèfon 93 25 62 220. Està promogut per l'Àrea Metropolitana de Barcelona i Museu de Ciències Naturals de Barcelona amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. De 1 a 5, a la plaça del Mercat de les Planes. Mou-te per la igualtat.
faran tallers de ball i dinar de Carmanyola per commemorar el 8 de març. L'organitza l'Associació de Dones Progressistes. I a les 6, a l'església de Sant Joan Baptista, a la plaça de l'església, el concert de primavera que oferirà l'Escola de Música Enric Granados. I a les 8, al Teatre Mercè Rodoreda, nits de comèdia, El Sevilla, amb La vida és rock and roll. El seu show més personal, idioma castellà, durada 80 minuts, edat recomanat a partir de 18 anys i, com sempre, venda d'entrades per internet a teatresdespí.cat o a la taquilla del Centre Cultural Mercè Rodoreda. I diumenge 22, i com cada diumenge, a la plaça de la Torre del Llac del Parc de Torreblanca s'organitza un mercat de peixers on es poden trobar fruites i hortalisses de temporada i amb la marca Producte Fresc del Parc Agrari i que no venen ni de França, ni de Marroc, ni de cap puesto perquè són nostres. Fins aquí hem arribat. Just let me hear some of that rock and roll music. Any old way you choose it. It's got a backbeat, you can't lose it. Any old time you use it. Gotta be rock roll music. If you wanna dance with me. I ara el Joan Roca, amb la seva secció Roca and Roll, ens parla de Patti Smith. Sí, parlem d'una cantant empoderada, poderosa, amb una veu potent i un missatge fort i una cançó de poder. People Have the Power. Patti Smith, coneguda com la madrina del punk rock, és una de les figures més influents de la música contemporània. Cantant, poeta, compositora i artista visual, la seva obra transcendeix del rock per convertir-se en una forma d'expressió artística multidisciplinària que combina poesia, música i compromís social. La seva influència ha estat decisiva tant al desenvolupament del punk com amb la música alternativa posterior, incorporant un punt de vista feminista i intel·lectual a la música punk, convertint-se en una de les artistes més influents dels anys 70 i 80. Patti Smith va néixer el 30 de desembre de 1946 a Chicago, Illinois, Estats Units, amb el nom complet de Patricia Lee Smith. Va créixer en una família de classe treballadora en la que la mare, molt religiosa i que també havia estat cantant de jazz, va influir clarament en el seu interès i afició per la música. Va rebre familiarment una forta educació religiosa i una àmplia formació sobre la Bíblia, criada com a filla d'una testimoni de Jehovà, encara que aviat va abandonar la religió organitzada per trobar-la massa restrictiva. Al respecte, Smith va escriure anys després l'estrofa inicial de la cançó Glòria, molt coneguda d'ella també, que diu: «Jesús va morir pels pecats d'algú, però no pels meus», com a resposta a la seva mala experiència amb la religió. Per les dificultats econòmiques que travessava la família, abans dels 18 anys ja va començar a treballar en una fàbrica, passant per diverses ocupacions que la van posar en contacte amb el món cultural i artístic a Nova York, introduint-se en l'entorn underground i traslladant-se posteriorment a la seva germana a París, on es van relacionar amb clubs de moda, teatre, pintura, fotografia i poesia, compartint festes i performances en àmbits musicals i artístics molt creatius. Torna als Estats Units, ja incrustada intensament en l'àmbit de la cultura alternativa, publica diverses obres poètiques que introdueixen la poesia francesa del segle XIX a la joventut estatunidenca, mentre que amb la seva imatge andrògina i poc femenina desafia els estàndards estètics de l'era de la música disco. També exerceix de periodista musical, escrivint sobre rock alternatiu a diverses publicacions, entre elles la prestigiosa revista musical Cream. Nova York va ser essencial per la seva formació artística, ja que era el centre de la contracultura, el rock experimental i el moviment punk emergent, permetent-li participar en espais artístics undergrounds de la ciutat i col·laborar amb altres artistes, músics i escriptors. La música i l'estil de Patti Smith han estat fortament influïts per diverses disciplines i artistes, entre ells els poetes Arthur Rimbaud, William Blake i l'icona beat Allen Ginsberg, que marquen clarament les seves influències literàries reflectides en el seu ús del llenguatge simbòlic, la poesia i la narrativa de les seves cançons. Ostres, Joan, per tot el que dius, sembla més una poetesa i una escriptora que no una figura musical, no? Així, Patti Smith no té una gran veu, no és tampoc una gran cantant, però sí té la força expressiva i creativa que l'apropa més a una cronista poètica que a una vocalista, i com veureu, entre els artistes musicals que més la van influir hi ha Bob Dylan, Jimi Hendrix o John Coltrane, cap d'ells qualificats per la seva excepcional veu, sinó per la seva qualitat artística com a lletristes i també poetes.
Prova d'això és que al Bob Dylan li van donar el Premi Nobel de Literatura i no un Premi Grammy musical. Aquestes influències van conformar l'estil de Patti Smith, conjugant la fusió entre la poesia i el rock, que defineix l'estil com una combinació única de rock, punk, spoken music word, que vol dir poesia recitada sobre música, rock alternatiu, art rock i rock progressiu. Tot això caracteritzat per una declamació intensa, textos visionaris i un estil vocal directe i expressiu que oscil·la entre el cant i el recital. Smith també va desafiar les normes de gènere amb una imatge poc normativa i una actitud contracultural amb un descuit calculat en la seva manera de vestir i mostrar-se. I com s'inicia aleshores la seva carrera musical? Va paral·lela a la carrera literària? Doncs Smith va començar la seva activitat musical a l'inici dels 70. El seu primer gran èxit va arribar amb l'àlbum Horses, del 1975, produït per John Cale, membre de The Velvet Underground. Aquest disc és considerat un dels més importants de la història del rock i va establir Smith com una figura central del moviment punk. Durant el període dels 70, Smith va publicar diversos àlbums importants. Horses, com ja he dit, Radio Ethiopia, 1976, Easter, del 78, Wave, del 79. Una de les seves cançons més conegudes d'aquesta època i del disc, Easter, és Because the Night, una cançó molt famosa que segur que heu sentit, que va ser escrita conjuntament amb Bruce Springsteen, però que aquest no la va tenir la capacitat de convertir-la en un èxit, encara que la va gravar el primer. Va ser, però, de la mà i de la força interpretativa de Patti Smith que aquest tema va ressonar mundialment, essent reconegut i explotat comercialment com a tema propi de Patti, que la va convertir realment en un gran èxit. Bruce Springsteen la canta, però poc. És més aviat veu de la Patti Smith que aquesta cançó prospera. Entre els anys 80 i 90, tant per qüestions de salut com de cura de la família, Smith es va retirar parcialment de la música, però va tornar amb l'àlbum Dream of Life, del 88, que inclou la seva cançó més coneguda, People Have the Power, que és la que parlarem avui. Patti Smith ha tingut una relació estreta amb molts artistes importants. Amb Bruce Springsteen va col·laborar amb la cançó Because the Night, amb Fred Sonic Smith, guitarrista de l'MC5, que va ser el seu marit i col·laborador musical, va escriure People Have the Power. També Michael Stipe, cantant de Rem, i John Cale, productor del seu primer disc i gran amic al llarg de tota la seva vida, van ser col·laboradors musicals amb Patti Smith i van influir molt en la seva carrera. Smith ha estat sempre un artista compromesa políticament i molts dels seus temes tracten sobre la justícia social, la pau, el medi ambient i els drets humans, i la seva música ha estat utilitzada en actes de protesta i moviments socials. Des dels anys 90, Smith ha continuat publicant música, escrivint llibres i fent concerts i conferències, que els reconeixements que ha rebut assenyalem com els més locals, el que l'any 2019 li va ser atorgada la Medalla d'Or del Mèrit de les Belles Arts pel Ministeri de Cultura de l'Estat espanyol. I crec que alguna important universitat de Catalunya, i així ho deixo, té previst també anomenar-la doctora honoris causa amb un altre gran cantant del que també hem parlat avui. Veurem com prospera tot això. Escolta, i amb tot això que ens dius, quina cançó creus tu que significaria millor, que representaria millor l'estil de la Patti Smith? Crec que People Have the Power representa perfectament el format artístic i ideològic de Patti Smith. La cançó, com he dit, va ser publicada el 88 amb l'objectiu de crear un himne que inspirés el canvi social. La cançó expressa la idea que el poble té el poder de canviar el món i construir-ne un de millor si les persones s'uneixen. Més enllà de la seva estructura musical, la cançó és una declaració artística i ideològica que reflecteix el pensament humanista, espiritual i polític de l'autora. Anem a escoltar seguidament el tema People Have the Power de Patti Smith i veure la força i energia que transmet. Dream, it lingered near in the
and bending low as if to hear when the armies ceased advancing because the people had their ear. And then the shepherds and the soldiers, and they laid among the stars, exchanging visions, laying arms to waste in the dust, in the form of shining valleys where the pure air recognized in my senses newly open, and I awakened to the cry. People have the power. People have the power. People have the power. People have the power. Per entendre plenament el significat de People Have the Power, cal situar-la dins del context personal i històric en què va ser creada. Durant els anys 70, Patti Smith havia estat una figura clau del moviment punk, combinant la poesia amb el rock per crear una forma d'expressió artística radical i innovadora. Tanmateix, després de l'èxit inicial, es va retirar temporalment de l'escena musical per dedicar-se a la seva vida familiar i durant aquest període Smith va aprofitar per aprofundir en la seva reflexió espiritual, política i artística. Quan va tornar a la música, a finals dels anys 80, el món es trobava en un moment de grans transformacions. El final imminent de la Guerra Freda, el creixement dels moviments socials i la consolidació de nous discursos sobre els drets humans. En aquest context, People Have the Power emergeix com una resposta a la necessitat de recuperar la fe en la capacitat del poble per transformar la realitat. La cançó reflecteix una visió optimista, però també combativa, en la que la consciència col·lectiva es presenta com la força revolucionària. Musicalment, la cançó segueix una estructura típica del rock, no res nou, però amb una construcció progressiva que reforça el seu missatge emocional i la repetició coral del refrany reforça el missatge i queda el mantra de la cançó. Harmònicament, el tema es basa en les progressions senzilles pròpies del rock, amb acords majors que transmeten una sensació de solidesa i resolució. Vocalment, Patti Smith utilitza variacions en la intensitat i el fraseig per transmetre emoció, passant de moments íntims a moments d'afirmació poderosa. El tempo és moderat, amb un ritme constant, que crea una sensació de marxa i evoca la idea de moviment col·lectiu i progrés social. El tema central de la cançó és el poder del poble. Patti Smith expressa la idea que el canvi social no depèn de les institucions, sinó de la voluntat col·lectiva dels individus. La lletra utilitza imatges simbòliques que evoquen somnis, llibertat i transformació i representa una visió d'un futur millor. La cançó té un fort component polític, encara que no està vinculada a una ideologia específica. En lloc d'això, defensa valors universals com la llibertat, la justícia i la dignitat humana. El missatge és que el canvi és possible quan les persones actuen juntes, podríem dir allò del poble salva el poble. Amb el temps, la cançó ha estat adaptada i adoptada com un himne per a un gran nombre de moviments socials. La seva capacitat per inspirar accions col·lectives la converteix en una eina de mobilització cultural i resulta rellevant en diferents contextos històrics. Patti Smith és una artista única que ha influït profundament la música contemporània. La seva combinació de poesia, música i compromís social la converteixen en una figura fonamental. I ja per donar sortida a la nostra secció, us oferim una versió més lliure a càrrec del cantant i guitarrista americà Thomas Donker, creador de l'estil Global Soul. Gaudiu d'aquesta versió més intimista i fins al proper programa. I was dreaming in my dreaming of an aspect bright and fair, and my sleeping, it was broken, but my dream, it lingered now. In the form of shining valley, where the pure air recognized, and my senses were newly open, I awakened to the cry that the people have the power of food on the meek, a gracious shower is decreed. The people rule, people have the power.
go. Could not match the people's power for compassion. Don't you know, don't you know? And the armies ceased advancing because the people had their ear. All the shepherds and the soldiers walked together without fear, through the hills and shining valleys, hand in hand. They realized that their senses were truly open, and together they could rise. 'Cause the people have the power. The people have the power. People have the power. The people have the power. Power to dream, to rule, to wrestle the earth from food. We have the power, yes we do. People have the power. Oh, yes, it's true. To the people, na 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 na. To the people, na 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 na. To the people, na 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 na. To the people, na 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 na. We got the power to dream. Venga, ahora sí. És que en principi em vull disculpar, Joan, perdona. És interesantíssim cada cosa que tu expliques, però jo ja tenia ganes d'anar-me'n cap a casa. Digo, vamos a cerrar aquí, que s'acaba pronto. No. No, la veritat és que només dic que fins aquí hem arribat, però abans us he de dir que ens podeu tornar a escoltar sempre que vulgueu, a partir d'ara a la web i a les xarxes socials del nostre Ajuntament. I com sempre diem, fins aquí hem arribat i fins aviat i sempre endavant. No, si ja